Els pressupostos generals de l'Estat superaran el Congrés el primer tràmit per aprovar-los. En una setmana, des del punt de vista polític molt complicada per a Mariano Rajoy, els populars han aconseguit seduir el PNB perquè els doni suport amb els comptes pel 2017. Mariano Rajoy no té els pressupostos generals de l'Estat fermats, però se li ha aplanat el camí per superar el primer obstacle. Serà el dimecres, en el debat de totalitat, en què es decideix si es permet o no que es tramitin els comptes. In extremis, els nacionalistes bats van retirar l'esmena a la totalitat que havien anunciat. El mateix PNB explicava que Rajoy s'havia involucrat personalment en les negociacions. Era el cot d'oxigen que havia de menester en una setmana en què es pensava que l'ombra de la corrupció i l'anunci d'una hipotètica moció de censura de Podem li faria més cost amunt poder tirar endavant els pressupostos. S'han enregistrat 7 esmenes a la totalitat, del PSOE, Podem, Esquerra Republicana, el PDeCAT, Compromís, EH Bildu i Nova Canària. Esperamos contar con el apoyo en contra de esas enmiendas de formaciones políticas, como que ya son coaligadas del gobierno. A la votació final es pot produir una situació inèdita fins ara. Si els 350 diputats assisteixen al debat de totalitat, es pot produir un empat tècnic 175 a 175. Comença la votació. Si no hi ha cap sorpresa o absència notòria, s'haurà de votar 3 vegades, moment en què reglament en mà decoraran les 7 esmenes a la totalitat contra els pressupostos i començarà la tramitació real dels comptes del 2017, en què es debatrà partida per partida.